Em dic Alina Sapagatean, tinc 25 anys, soc d'Armènia, vaig néixer a Yerevan, que és la capital d'Armènia, i després em vaig mudar a Espanya quan tenia 7 anys. Perquè a mi des de petita m'ha agradat molt ballar i soc molt fan dels musicals de Broadway. I des d'un començament, quan vaig entrar a la universitat, el primer que vaig fer va ser apuntar-me a dansa jazz Broadway. Estic enamorada del claqué, m'agrada molt. I és una cosa que sí que faig dues o tres hores a la setmana, així que m'agradava molt com a activitat. L'armènia és l'única llengua dins de la seva branca de la família de llengües indoeuropees, perquè tot i que sí es parlava, no hi ha ningú testimoni escrit de l'idioma fins després de la creació de l'alfabet, perquè la gent el que utilitzava més era el siríac, el grec i el persa, per escriure en armeni. I en el moment en el que se'm van donar compte de que no n'hi havia ningú alfabet que sí que tingués els mateixos sons, ahí és quan van decidir crear directament l'alfabet armeni, que va ser Meshrok Mashtots en el 305 després de Crist. Era part de l'Església Catòlica de l'època i era un dels, a més, dels filòlegs, historiògrafs. Li interessaven molt les llengües i el fet de que el poble armeni no tingués una forma unificada de comunicar-se va ser el que a ell li va propiciar l'anar i estudiar altres llengües, com per exemple el que va comentar del grec, el persa, el siríac i més. I després la història, el que compta, o el que tenim els escrits almenys, diu que hi va tenir un somni en el que Déu se'ls va aproximar i li va dir aquestes són les lletres, així és com les tens que traslladar, i així ho va fer. Es va despertar un dia, va dir aquestes són les lletres, són 36, engloben tots els sons que tenim ara en la nostra llengua i anem a escriure a partir d'ara amb aquest alfabet. I va fer molta pressió a l'Església Catòlica per fundar escoles on tots els catòlics i tota la gent de l'Església fou la primera que va escriure en armeni i van a començar a fer traduccions de la Bíblia, en aquest cas, que va ser el primer text que conservem de l'armeni. El fet de que no n'hi hagueren testimonis de la llengua escrita abans de la creació de l'alfabet fa que hi hagi dues teories principals de com va sorgir l'armeni, qual va ser el seu origen. La primera és que és una llengua derivada de l'urartià, que és una llengua que es parlava en el segle 8 i 9 al territori d'Urartu, que és l'actual República d'Armènia, un tros de Turquia i també d'Iran. Però tampoc està 100% comprovat. I després la segona, que tenen els filòlegs estrangers, que està també en disputa amb els filòlegs armenis, és que l'armeni va ser una llengua derivada del grec antic, i això els filòlegs armenis diuen que és com una misinterpretació perquè Meshrok Mashtots, que va ser el creador de l'alfabet, era versat en grec, en siríac i en persa. I com sabia escriure en aquests alfabets, i l'alfabet armeni i l'alfabet grec sí que tenen algunes similituds a la forma d'escriure i més, diuen que és per això que ell es va basar en el grec, en l'alfabet grec, però és una interpretació lliure i tampoc està comprovat, així que per ara l'origen de l'idioma per tal no es coneix. L'armeni en un principi era l'idioma únic, es parlava en tot el territori, però després Armènia va ser invadida per dues parts, igualment. Un va ser per l'imperi otomà, l'altre va ser per l'imperi persa, i les comunicacions i les connexions entre les dues parts d'Armènia ja no existien. Doncs l'idioma es va fragmentar en un temps de 300 anys, la invasió va ser aproximadament en el 1300, i la divisió de les llengües en les que sí que es podia notar una clara diferenciació entre dues dialectes va ser aproximadament en el segle XVI. Així que aquesta és la diferència que fem entre el clàssic i el modern, que a la seva vegada es divideix l'armeni modern en dos dialectes molt diferenciats, l'armeni oriental i l'armeni occidental,
Armènia i els territoris a prop es parla l'oriental, que és el que diuen és el dialecte de Yerevan, i després l'altre es parla en el Líbano, Iran, també és el que es parla a Amèrica i a totes les nacions en les que està dividida la diàspora armènia. Però sí que està l'estereotip de reconèixer a una persona armènia, que és per les celles i pels ulls. A mi sempre em reconeixen per això. Per exemple, si dic soc, no soc espanyola, però no sé si saps d'on soc. I la gent que sí que té, o sigui, que coneix una miqueta més del país o més, també et compara molt amb Kim Kardashian, perquè és com la representació de la cultura popular en Armènia. Universitat de València.